Aquestes retallades també han afectat els cardedeuens, modificant els seus hàbits i costums. És per això que Televisió Cardedeu hem sortit al carrer per saber com ho estan vivint. Com nota la crisi i com sobreviu? Pues en qué cosa, en que la gente pues va con lo justo para poder llegar a final de mes. Pues como por ejemplo yo, que con 1.000 euros y pagando 420 euros de hipoteca, pues no te llega para tanto. Pues mira, la crisi pues la noto, suposo, com tothom, molt, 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 molt. Jo, bueno, jo de fet fa un any, més de quasi dos anys que estic en el paro i no trobo res de feina, vull dir que imagina't si la noto, la crisi. Una mica sí, sobretot ara que hem de pagar els remeis, sí. Però mira què vols fer-hi, espero que s'arregli, però la crisi va ser als anys 40. Teníem un vestit per l'hivern i per l'estiu, menjàvem fonoll, menjàvem garrofes, farina de blat de moro, i ara res. Estic estudiant i veig que tot això dels estudis va malament i s'ha de fer alguna cosa amb tot això de la crisi. Els meus pares m'ho paguen tot perquè estic estudiant i no tinc treball. Mucho, claro. Claro que no noto los precios. Está muy caro, muy alto. Vamos mal. ¿Y en el de tiendas o...? No, de tiendas estamos bien. De tiendas hay demasiado. Lo que pasa es que están caras. En general tothom la nota. I el que treballa la nota, perquè hi ha molta gent que no treballa i no té diners per poder gastar. Ja les botigues comencen a romandre bastant amb moltes penes i treballs tirant endavant i com tothom, amb penes i treballs anar intentant sobreviure. Jo he bastant, ja aquest any ja m'han rebaixat 40 euros per mensuals, ha sigut la mateixa, la crisi que portem. A base d'estalviar, a base d'estalviar i saber comptar. Et sobren els impostos, perquè t'estan aixafant, però ja se passa tot el dia. Serveis socials de Cardedeu també s'ha vist afectat per les retallades. Per aquest motiu, moltes de les ajudes que es donaven a Cardedeu s'han hagut de reduir. Un dels sectors més afectats és el de l'habitatge. Un 1% de la població de Cardedeu es troba amb problemes amb els desnonaments. Nosaltres, d'aquestes últimes retallades que han hagut, no tenim gaires novetats encara, perquè és molt recent, ha agafat també un període de vacances, i hi ha coses que suposo que s'han de reestructurar i que fins al setembre no serà ben bé quan tindrem doncs, coneixement de tots els canvis que això implica. No? Hem sentit els titulars, igual que tothom, però no sabem exactament el que implica. Per exemple, amb el tema de la llei de dependència, doncs hem sentit campanes i ens diuen que, bueno, sense les notícies igual que tothom, però com a administració no tenim cap informació formal ni tenim cap notícia d'exactament això com quedarà. Vale? Per tant, de moment, en aquest sentit, doncs, hi ha canvis, com que tampoc som nosaltres els que resolem, nosaltres tot el tema de la llei de dependència des d'aquí ho tramitem, però no ho resolem. Per tant, tot això, la Generalitat, que és la que té la competència, seria la que es posaria d'acord i la que posaria en contacte amb els beneficiaris i els informaria de tot plegat. Per tant, això és una cosa que crea molt rebombori i la gent està una mica doncs, espantada o està una mica així preocupada, no? Però la veritat és que no ho sabem. Això encara no sabem quines repercussions tindrà. I altres qüestions, com per exemple temes inclús de personal o temes així, de moment encara no s'ha mogut res, tot i que segurament doncs, ja veiem per les notícies que això tocarà i afectarà, no?, a l'Ajuntament. Això en les que són les d'ara. El que, com que ja, bueno, ja fa un temps que es venen fent retallades i així, sí que podem dir qüestions que ja van patir, diguéssim, el 2011, sobretot és quan es va, a partir de després de l'estiu de 2011, és quan es va notar una miqueta més els canvis. I després sí que per part de Diputació, doncs potser, o per part de Generalitat, rebíem una subvenció per dona, per treballar temes d'igualtat de gènere i per treballar temes d'immigració, i aquestes també s'han vist reduïdes. I per part de Diputació, doncs rebíem uns diners també per ajudes d'urgència social, que són
aquestes ajudes puntuals que nosaltres fem en cas de no haver res d'ingressos i molt, molt puntualment i molt comptades, també es rebien uns diners que també s'han reduït amb un 32% des del 2010 al 2011. I ara el 2012, de moment, no ens han comunicat que rebem res. Per tant, en comparació amb altres anys, el mes de juliol ja comença a ser una mica de vacances i la gent ja es relaxa una mica, però han hagut molta afluència, el que no tinc números per dir-te exactament, els que han vingut. Però sí que, a part d'ara, del juliol, hem tingut un augment de demandes considerable des de, i de recursos, no?, que hem hagut de donar o d'augmentar, diguéssim, doncs el que et dic, sobretot des del mes d'agost de l'any passat, no? L'educació també és un dels sectors afectats per les reformes del govern. En aquests últims mesos hi ha hagut un gran moviment de funcionaris del món de l'ensenyament. S'han reduït molts dels horaris i s'han augmentat el número d'hores. Durant aquest any hem pogut veure a Cardedeu i també en tota Catalunya diferents mobilitzacions de mestres i estudiants. Això és així, ja que Catalunya és una de les comunitats autònomes on més retallades s'han fet en educació. Unes retallades que han estat impulsades per la crisi econòmica actual. Menys recursos als centres, disminució dels sous, supressió d'ajuts socials. Aquests són els blocs on el Departament d'Educació ha aplicat les seves tisores. Per poder estalviar en personal s'han deixat de cobrir les baixes curtes i els primers 10 dies de les baixes de llarga durada. Això fa que alguns alumnes no puguin estar atesos per la falta de professorat a les escoles. També s'ha deixat de cobrir les baixes i s'ha reduït en alguns centres el personal administratiu de serveis. Aquests són alguns dels molts exemples que podríem donar de la reducció de recursos als centres docents públics. Però les retallades, a part d'afectar els professionals del sector, també ha afectat directament a les famílies, ja que s'ha reduït en gran mesura les beques, les ajudes a menjadors, entre altres. Pel nou curs, al setembre, s'esperen encara més retallades en aquest sector, fent que les famílies que tenen més problemes econòmics per la crisi no tinguin tantes facilitats perquè els seus fills estudiïn. I també farà que els professors hagin d'atendre a més alumnes per classe. Tot plegat fa que la qualitat en l'educació a Catalunya en aquests moments es posi en dubte.